Tornem al dijous i ho fem per preguntar sobre la coincidència de les festes del Remei i de la Puríssima. I tu, què opines? Pues molt mal, molt mal, perquè n'hi ha gent que ens agraden les dues festes i volem acudir a les dues. Si no, ens repartim uns d'esta i altres d'altra, no. Me pareix molt mal, perquè són problemes que es poden solucionar i no se solucionen. Sí. A mi me pareix molt mal també. És que no està això clar, perquè no se pot arreglar aquestes coses. Uns que tiren per carrere o altres que tiren per avant i que s'arregle, perquè és una llàstima. A la majoria que pregunteu vos tenen que dir el mateix. Me pareix a mi que a ningú li... Si no se poguera arreglar, vale, però és que es pot arreglar, no ho sé. Molt mal, perquè les coses estan fetes ja per fer-los unes antes del dia 1, perquè el tenen que fer el dia 2. La cabalgata van a la professora el mateix dia. Visc en el partiment de Llíria, carrer Llibertat. No puc eixir si passa la cabalgata. I tinc d'anar, si me fique teja i mantilla, fan el ridícul per al mig de la cabalgata, no? O sigui que jo me'n vaig a la meua puríssimeta, per descomptat. No pareix bé, perquè el poble per primer el tallen tot, perquè està en la carretera i és un desastre, però volen aixinar, doncs aixinar. No passa res, perquè la cabalgata gira per el carrer Sant Miquel i la professor gira per allí i no se toquen. A més, la professor és a les 8 i pico. I quan la cabalgata passa, la professor encara està la Mare Déu dins. En això no passa res. A mi me pareix que s'estan portant mal tots. S'haguera pogut solucionar d'una altra manera? Si hagueren tingut temps, a lo millor, de saber-ho antes, podria ser, no? Pues perquè no, perquè se poden arreglar les coses i fer-ho bé. I que coincidirà per així... Claro, és que coincidirà les dues coses juntes. Que al final tindran que buscar carrers del poble, perquè, vamos, tots els dissabtes n'hi ha festa, tot ha de ser tot alhora. No, que busquen més carrers. Pues no està bonico, perquè la que vol anar a veure la professor no pot anar a veure la cavalcata, i viceversa, pues igual. No fa res, que parlant s'entén la gent. Lo millor que hi ha és saber que sempre se fan unes davant i les altres darrere, quan acaben unes, és començar les altres, i punto. Home, clar que s'ho haguera solucionar. Continuar en les fetges que estava acordat i ja està. No atrasar, no adelantar, atrasar. És que si no se fiquen ja en les festes de Sant Miquel. I ho han fet tota la vida a Xina, però uns ara canviem, així dalt no en canvia mai, El que passa que depèn de l'any, enguany cau molt alt i s'enjunten més. I un altre any perquè ho adelantaren. Però això se tenia que parlar, per lo menos en la iglesia, per exemple, o el senyor alcalde, no ho sé. Què anireu a veure, vosaltres? Perquè la cabalgata coincideix en la professor. D'ací baix, nosaltres som del Remei, clar. Entonces el dilema és això, els que són d'allí aniran allí i no. Lo ideal haguera sigut, com sempre, cada setmana unes. A veure la professor en primera. I després, Dios dirà. Jo, sobretot les professors, lo de més m'és igual. M'agrada anar a veure les Maredeus, perquè tenim dos Maredeus molt bones, i au. S'haguera pogut solucionar per l'any que ve, penseu que se pot fer diferent? Jo què vols que te diga? Si se fiquen persones entremig que tinguin coneixements, se pot arreglar per tots. És que això ja està passant alguns anys, que no és enguany. Havia passat ja? Ja, això ja ha coincidit alguns anys. No sé per què, però és així. Penses que per l'any que ve o per... A més, si se poguera solucionar millor, perquè l'any que ve tenia el mateix, exactament igual.